Des d'aquest diumenge es troba aquesta placa al carrer Sor Maria Torres de l'Espluga de Francolí. No és una qualsevol ni tampoc està situada en aquesta casa per casualitat. És aquí, al número 33, on vivia Francesc Vila Sales, un dels 6 membres del primer escamot que va iniciar les rutes de la llibertat l'any 1939, durant la Segona Guerra Mundial. En un moment en què Europa vivia un dels seus pitjors malsons, Vila va ajudar i protegir tots aquells que buscaven escapar dels nazis i els feixistes. Una tasca que mai va explicar a ningú, ni tan sols a la seva filla. Aquesta va descobrir-ho llegint una notícia en un diari digital sobre les rutes de la llibertat. Hi havia una fotografia on hi sortia el seu pare i de seguida es va posar en contacte amb la Fundació Reeixida, qui es dedica a preservar la memòria de la gent que no s'ha rendit mai. Vull agrair a la Fundació Reeixida moltes coses. Una és tota la recuperació per la memòria que esteu fent i l'altra perquè, sobretot a l'Oriol i la seva colla allà, clar, és lògic, em van ajudar molt a descobrir aquesta part de la vida del meu pare que jo desconeixia absolutament fins fa pràcticament 2 anys. Després de molts anys en silenci, sense que ningú li hagi donat les gràcies, ara l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí li ha volgut fer un reconeixement, no només per agrair la seva tasca, sinó també per preservar la memòria democràtica. Es diu que la història està als llibres, que la història està als museus, és cert. Però la lluita contra el feixisme, la lluita pels valors democràtics ha d'estar present al carrer, perquè és al carrer on hi ha les conseqüències de combatre o no el feixisme. Tot i ser pioners, ara esperen que vinguin molts més reconeixements per tal de no oblidar els que un dia van lluitar per preservar l'esperit de llibertat de moltes persones.